Com la Bet, molts tècnics es mouen arreu de la demarcació de Barcelona, amb l'objectiu de sensibilitzar la població sobre el consum responsable i els drets del consumidor, perquè els ciutadans, amb la nostra ajuda, puguin prevenir o resoldre conflictes de consum. La Bet és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.